Pues sí, es va notar molt el concurs i cada dia que passava hi havia més gent que l'anterior i sobretot el cap de setmana. Pues sí, hi havia molta gent que repetia, li agradava molt i tornaven aquí. I també sempre molta gent deia que era l'etapa que més li agradava. I només per això ja val la pena participar. I després, això, que la gent et coneix i si li agrada l'etapa, també hi ha molta gent que li agrada l'etapa i després ve a sopar. És com una roda, no? Si t'agrada el lloc, doncs ja tornes i parles. És galta de vedella, que la confitem a 120 graus durant 5 hores. La confitem amb greix d'ànec i per un altre costat fem el puré, que és puré de patata tradicional amb mantega i trufa. Llavors, la vedella, quan la tenim ja confitada, la tallem en raccions i és només forn, el puré i la vedella.